Nosaltres venim d'una victòria, pues, per nosaltres, pues, que reconforta el treball que venim fent durant la temporada. És un premi pels jugadors, pel que és l'entitat, bueno, per a veure que s'estan fent les coses bé, passa que els resultats fins ara no havien sortit. Si nosaltres aconseguim la victòria, pues bueno, encadenaríem dos victòries seguides que no ho han fet durant la temporada i ens donaria, pues, ànims d'aquí al final. Sabem que serà complicat, el Castelldefels és un equip molt dur, molt sòlid, una plantilla àmplia.